Bon dia, al dematí. Estem a Sèrbia, la primera nit a Sèrbia. Ahir vam entrar un moment a Kosovo I vam aprofitar per dinar. Després, sortint de Kosovo, vam intentar seguir la ruta, que es va quedar... Ens vam tirar enrere pel tema del fang, ens vam ficar... Vam arribar fins a un campament militar serbi, que no ens van deixar passar, I al final vam arribar de nit I vam trobar aquest apartament, un apartament que està molt bé. Aquí tenim el Juli, que està ficant el traje de luces. Bon dia. Escaletes, moltes escales, 3 o 4 escales, I entrem cap a dins. Bueno, vaig a veure. Eduard. Entre el Xavi, que està acabant de... Aquí hem dormit, el Xavi I jo. Aquí ha dormit l'Eduard. I aquí el trio Maravilles. El Sibi, el Juli I el Lluís. I res, un quart de set del dematí, ja estem a punt per marxar, hi ha restes del sopar, les cerveses, el menjar que ens ha sobrat, I baixem escales avall perquè estan bloquejant el pas. Aquí tenim els aparells, allà sota n'hi ha dos més, el Siri que està netejant el retrovisor, I anem a escala segon. Aquí hi ha un mal abandonat, li falta una roda. Feinada que tens cada matí, macho. Sí, que sí? Bueno. Has de saludar els followers. Oh. I aquesta taula és espectacular. És brutal, això. Brutal. Per fer el foc aquí, per penjar els fuets I els no sé què. Brutal. Penges el xai. Ja vas fent la tauleta per esmorzar I ojo amb aquest aparell, eh? Aquest aparell, no sé si es pot obrir, no, millor que no l'obri. Però bueno, un forn, eh? Brutal, un forn fet amb una xapa de dipòsit d'aquests de xapa. S'aguanta amb bloc de formigó I aquí una barbacoa. Per les sardinetes I les botifarres. Molt bé, molt xulo. I la parra. I el cartell que ens tapa una mica les vistes, però brutal. I aquí al darrere... Ah, des d'aquí es veu una miqueta. La cascada. Que xulo. Sembla ser que quan es mor algú, les esqueles les fiquen als llocs visibles dels pobles, ja siguin parets o pals de canals o d'electricitat, I així tot el poble sap que tal persona és difunta. Thank you.
915 quilòmetres per arribar al Danubi i separar-nos. Seria formidable que ho poguéssim fer en 3 dies, però molt em temo que seran 4. Hem sortit de dormir, que faltaven 994 quilòmetres, hem esmorzat a Cal Forner i hem fet una bona tirada. Quasi tot era carretera de muntanya, però ara comença la pista i està formidable. Hi havia una zona amb fang, però promet, aquesta pista promet, ens ho passarem molt bé. Hem arribat a Devil's Town. I s'ha convertit en un tema turístic. Bon dia, això sembla la Sagrada Família. Una sova, seria. Això és melmelada de maduixa. Ja ho llevaré. I llavors tot de licor. Això és amb puma, llavors n'hi ha amb pera, que és amb obretot, i amb pera, que és el palinca. Palinca. El palinca, sí. El palinca. Llavors no és pera, és obretot, el palinca. L'obretot, no? Sí. He parat a Seliske, són quatre cases que hi ha aquí al mig del bosc, a Seliske, i estic fent temps perquè deuen haver tingut alguna avaria, algun problema, i no venen. Bé, els espero. Vale? Ha sigut un dia xulo, ens hem preparat per la pluja des de la primera hora, però no ha plogut en cap moment, per lo que un dia fabulós. I ja hem fet 130 quilòmetres, és un quart de 12 del migdia ja, del dematí encara, per lo que aviam què tal podem fer més quilòmetres i potser parar a dinar. Fa estona que vaig amb reserva, aviam què tal, i ara faré volar el dron, que el tinc aquí davant esperant. Estic fent temps, aviam si els atrapo i ho podem fer plegats.
brutal. Sèrbia, són divendres les dues de la tarda i farà un patac allà baix, està fent ja un uau, impressionant, que xulo. Estic esperant que sona baix. Pot ser que s'hagin equivocat amb algun trencall, perquè n'hi havia uns quants que eren complicats. Impressionant. Impressionant. Que guapo! I no sé si es pot apreciar, però allà dalt està blanc. Allò d'allà és neu. No fa calor. Potser és pedregada. Ara ho veurem, perquè crec que anem cap allà. Bueno, ja ens hem plastificat perquè no ens afecti massa la pluja i estem aquí tots plastificats, aïllats de l'aigua, que ningú vol sortir i ens estem esperant un patac que veiem què tal. I allà dalt, que està blanquet. Aquí. Xiu! Veiem què tal, som-hi! Beatles. Que guapo, s'està preparant una de forta. A few minutes later. Bueno, hem arribat a dalt de tot, però hem parat, estem en una pista d'esquí i hem parat perquè s'han traficat a pedregar. Déu-n'hi-do el que pedrega. Déu-n'hi-do. Ha quedat en blanc, o sigui que no era neu, era pedregada el que es veia dalt de tot. Tots plastificats i tot a cobert. Encara plou, però ja no pedrega. Bueno, ara torna a pedregar, és que xerro massa, ostres. I estem aquí, amb una pista d'esquí a cobert. Com que no és esquí ara, doncs aquí estem. Allà hi ha una altra pista, amb un cotxe, potser amb un vigilant. I aquí estem, Que guapo! Que xula! Són les 3, em sembla, i ja estem buscant per dinar i per... Bueno, és dissabte i havia de ploure i resulta que surt el sol, perfecte. El grup de buguis se'n van cap avall, no tiren cap amunt, no continuen, continuo jo i aviam com ho fem, El primer que marxa... Adéu! Adéu! I se'n van avall perquè volen esquivar pluges, tornen a Macedònia. Adéu! Que guapo, perquè avui fa un dia esplèndid. Però, bueno, però... cap a Macedònia. Jo continuaré cap amunt, abans però he de netejar, buidar i pujar arxius i vídeos cap a l'FTP, pel tema del YouTube. I res, torna a canviar la dinàmica, continuo el viatge, continuo jo sol. A nivell ruta és espectacular, m'ho estic passant molt bé, tot i la pluja, perquè és que és formidable tota la zona que estic fent.